Tot i que, com ja se sabia, el 25è aniversari de la Festa del Renaixement de Tortosa haurà d'esperar un any més, des de l'Ajuntament no volen que es perdi la tradició. Per això, del 22 al 25 de juliol, el cap de setmana, que es pertocaria celebrar la festa, des del consistori han organitzat una sèrie d'actes per mantenir-la viva. Actes amb espais acotats, amb capacitat limitada i que s'haurà també de tindre acreditació prèvia, és a dir, amb ebretique o comprant les entrades, però que en tot cas seran llocs amb aforament controlat, amb distància, amb seguretat i per tant es permetrà portar a terme un banc de la festa que sigui compatible amb totes les mesures que s'han establert. L'objectiu és poder portar a terme a no la festa com nosaltres la voldríem fer, però sí durant aquell cap de setmana poder fer aquest banc de la festa complint totes les mesures, però a la vegada fent un pas més respecte al que vam portar a terme l'any passat amb tots aquests espectacles que es portaran a terme. Des del dijous 22 fins al diumenge 25 es faran 18 espectacles diferents que conformaran un total d'unes 100 actuacions. Amb espectacles de teatre, de música, de colles de folklore, vinculades totes, evidentment, a la Festa del Renaixement. També hi ha exposicions, hi ha missa cantada, hi ha diverses sortides també pel riu Ebre. Totes elles seran gratuïtes, a excepció de la Taverna d'Enrico, el Torneig de Cavalleres i l'espectacle de comèdia Arte, que tindran un cost de 8 i 4 euros. Això sí, per a totes les actuacions s'haurà d'adquirir entrada a través d'Ebreticket. Dijous 22 d'abril i a l'absis de la catedral també es presentarà el cartell, obra de Pilarín Vallès, de la 25a edició, que l'Ajuntament espera poder celebrar ja el 2022.